Estic aquí amb el David Bosch perquè la veritat és que, què vols que et digui, m'està molt bé tot això del curset, però jo com que m'estic adormint, no? Vull dir, aquí és molt tranquil tot això. Bueno, vols una miqueta més? Home, sí, una miqueta més, perquè això no provarem és una gens miqueta més. emocionant. Bueno. Direm, què voleu que us digui, no? Ara diu que em vol espantar, però... No sé. No! Collons! Oh! La puta! Jo crec que l'hem pillat, És que és acollonant. Doncs bé, ara estem amb el David i estem circulant dintre del que és el circuit gran del permotor. Som uns afortunats, em sembla, de poder fer això. Sí, som afortunats perquè el circuit està tancat encara al públic, però nosaltres podem gaudir i els cursos de conducció que donem, quan és un curs de conducció deportiva, doncs el que fem és acabar a l'última hora al circuit gran. Perquè això mateix, el que hem estat avui és tot un dissabte, matí i tarda, aquí al permotor fent un curset de conducció. Explica'ns una mica en què consisteix tot això perquè ho sàpiga la gent. Sí, el que hem estat fent avui és un curset de conducció segura. Conducció segura que és, són el tipus de cursos el curs que donem més habitualment. És un curs pensat per tothom i pensat sobretot que a nosaltres ningú ens ensenyem mai a conduir. Tothom ens han ensenyat a circular però no a conduir. Què vull dir conduir? Vull dir a situacions límits, senzillament a quan ens creu algú anem per la carretera, quan ens trobem un cotxe parat, què tenim que fer, si tenim que frenar fort, si puc frenar amb ABS en curva, si no puc frenar amb ABS en curva, situacions i sobretot, a part de la teoria, sobretot el que fem és molta pràctica. Bé, molt bé, David. Bé? Sí. Allò que t'he dit que Si vols més, eh? No, allò que t'he dit que estava avorrit ja no ho estic, Segur. Abans feies cara de son, ara ja... No, ara no faig cara de son, ara tinc un altre petit problema. Digues. Bueno, però no pateixis, porto un tanguilla de recanvi. Has sigut tu, llavors. Has notat la pudor? Jo no volia baixar la finestra, però, sisplau... Sí, és igual, ja baixo. Vale, baixa la teva finestra, sisplau. Gràcies, Sí, vale. Ha estat un plaer. Sí, no, vale, plaer meu. Adéu. Bé, ja heu vist com condueixo. Soc la bomba. Si voleu deixar de ser uns farroquitos, ja sabeu el que heu de fer. Heu d'anar a veure els amics de Fast allà al permotor. Fins aquí una estona. Bé, ara anem a posar en marxa un nou sistema d'aparcament que l'ha popularitzat el Carlos Sainz al Dakar. Aviam com en surto.